El Centre Cívic Can Basté arriba als 20 anys amb una fita pendent. Les 8 entitats que gestionen el centre sota el nom de Turó Acció Sociocultural volen renovar-ne el conveni. Aquest cop, però, reclamen que sigui un de caire ciutadà. El procés està paralitzat des d'abans de les eleccions i ara esperen reprendre'l amb el nou govern. El que tenim és un conveni amb l'Ajuntament, però que s'assembla molt als convenis, seria com un conveni adaptat de lo que seria una empresa de gestió. El primer objectiu que tenim, i que a més estem una mica pues, això, esperant parlar amb el nou consistori, és el tenir finalment un conveni de gestió cívica, de gestió ciutadana, per poder continuar treballant aquí. Turó Acció Sociocultural fa 10 anys que gestiona Can Basté, però els veïns s'han implicat en l'administració del centre des de la inauguració. Aquesta era, de fet, la idea que tenien els veïns en començar a reivindicar la recuperació de la masia als anys 80. Era una masia que estava en un centro de nuestro barrio y en un sitio estratégico aquí en Virrey Amat y todo esto y tal, y como en el barrio no teníamos nada cultural, pues lo que intentamos fue quedar con el ayuntamiento, reunión tras reunión, con los dueños, hasta que llegamos a un acuerdo. Luchamos bastante y el barrio en peso respondió y por eso hoy es Can Basté lo que es. Avui dia, Can Basté és un espai de referència en fotografia. A més, els tallers diversos i els concerts atrauen unes 1.000 persones cada mes. Els actes d'aniversari inclouran itineraris històrics amb les escoles i el veïnat per mantenir la complicitat amb el barri.